Hola a tothom, em dic David Ribó, sóc aficionat a escriure i ara fa cosa d'un any i mig vaig autopublicar aquesta novel·la, L'ombra de ningú, que és una història que relata la nostra protagonista, la Margarida, que passa a cavall entre la Roca del Vallès, que és el meu poble natal, i Sant Feliu de Guíxols. Aleshores, degut a que l'any passat el Sant Jordi no es va poder celebrar en condicions i que aquest any sembla que com a mínim podrem sortir una mica al carrer, aprofito per presentar-vos-la i, si us interessa, doncs aquí teniu. Allà ens trobareu, al passeig, salut i bon Sant Jordi a tothom.